Hola, bona tarda. Soc en Sergi Anguita, el cap de l'àrea d'innovació i estratègia digital de l'Institut Cartogràfic de Catalunya i volia donar-vos la benvinguda a la xerrada que farem aquesta tarda anomenada Recursos d'informació cartogràfica digital per a excursionistes. Aquesta xerrada s'emmarca dins el cicle de xerrades que s'han fet paral·leles a l'exposició Mapes País Futur Centenari de l'Exposició Cartogràfica Catalana, que actualment està a la vostra disposició i podeu visitar-la al Museu d'Història de Catalunya. Bé, l'agenda del dia serà la següent. A part de la benvinguda, presentarem 3 petites ponències d'aproximadament 20 minuts cadascuna. La primera serà la titulada Recursos, serveis i eines en l'àmbit digital per a excursionistes, que presentaré jo mateix. I després donaré pas a 2 membres del grup Geostar. El primer serà en Marc Torres, que farà una presentació i una demostració de la plataforma Instamaps, una plataforma que permet generar visualitzadors online de forma senzilla, ràpida, per després poder ser compartits a les xarxes. I després farem la presentació de Rutes de Catalunya 3D, una nova aplicació de la que avui fem la presentació oficial i que a partir d'aquesta tarda estarà disponible per ser accedida des d'internet per tots vosaltres. La presentació en aquest cas serà realitzada per la Lucía Estruz, també membre de Geostar. I finalment passarem al torn de preguntes. Val a dir que si teniu qualsevol pregunta al llarg del que són les presentacions, podeu fer servir el xat per enviar-les i al final de totes les xerrades mirarem de contestar-les les màximes possibles, sempre i quan el temps ens ho permeti. La durada total de la xerrada serà d'aproximadament 1 hora. Si passem a la primera xerrada, recursos, serveis i eines en l'àmbit digital per a excursionistes, voldria presentar-vos algunes dels recursos, de les eines i de les aplicacions que tenim a l'Institut, algunes que potser no són molt conegudes i algunes d'altres que tenen una funcionalitat molt concreta i que possiblement puguin fer-se servir en alguns casos, allò quan d'alguna manera necessites alguna cosa específica, són eines que poden ajudar-nos i anar-nos molt bé en aquest moment. Bé, la primera eina senzilla és l'eina del descarregador de l'Institut. És una eina que permet descarregar tota la informació, tota la cartografia de base i altres productes paral·lels que té l'Institut. Aquí teniu l'adreça web. Aquesta adreça després, quan publiquem les presentacions, la tindreu disponible, no cal que l'apunteu. I el funcionament és realment senzill. Si em deixeu, farem un canvi de pantalla i us ensenyaré l'eina. Bé, aquí tenim el descarregador. És una eina molt senzilla on el que tenim és un quadradet verd que ens permet seleccionar l'àrea que volem. Aquest quadradet el podem fer més petit o més gran. Veureu que hi ha moments en els que aquest quadradet passa vermell. Això vol dir que l'àrea o és massa petita o és massa gran pel producte que tenim seleccionat. En aquest cas, a la banda esquerra, podeu veure que tenim els productes topogràfics, les ortoimatges i altres productes, en aquest cas per descàrrega per selecció d'àrea i selecció de producte. Puc seleccionar, per exemple, el U5000 i hauria d'anar-me a un nivell de zoom més gran i seleccionar una àrea més petita que permetés capturar i descarregar aquesta informació directament. Veieu que aquí baix, a banda de seleccionar el producte, també teniu la possibilitat de seleccionar el format. Hi ha una més gran varietat o més petita varietat de formats descarregables en funció del producte. També podem fer la descàrrega tradicional per fulls. Aquí veureu que si selecciono, per exemple, la base topogràfica 5000, apareix tota la quadrícula 5000 i podria fer una selecció novament per àrea en la qual
els quadradets que quedessin dins de l'àrea verda seleccionada serien els que descarregarien en un únic fitxer. Bé, aquesta seria la primera eina. La segona és una eina que permet descarregar mapes per a mòbils i receptors GPS. És una eina que podeu trobar a través del betaportal de l'Institut i que té una forma molt senzilla de ser utilitzada. En aquest cas, tenim el mapa de Catalunya, tenim un quadradet que ens permet seleccionar l'àrea que descarregarem, podem moure'ns, seleccionar l'entorn que volem, el tipus de mapa, que pot ser el topogràfic simple, el topogràfic natural, l'ortofoto o l'ortofoto híbrida, i després seleccionar el format. Tenim el format MBTiles, és un format que fan servir, per exemple, a Catalunya Offline, que és una de les eines que després us presentaré de l'Institut, una aplicació mòbil, però que també altres aplicacions mòbils com ara Horus Maps també permeten carregar. Després tenim el format GeoPackage, que és un format que també és prou conegut en l'àmbit de la geoinformació, i finalment els KMZs, que van ser tan populars a través de Google i que molts dels GPS en entorn productiu poden carregar de forma directa també. La següent eina és Converbox. És una eina que permet fer transformació de coordinades i transformació de fitxers, dels formats de fitxers i de les coordenades d'aquests fitxers. L'ús, en aquest cas no faré cap demostració, és molt senzillet. És tan fàcil com seleccionar el sistema de referència origen, el destí, escriure totes les coordenades separades per comes, amb possibilitat de copiar i enganxar fins a 5.000 parelles de coordenades i fer transformar. En aquesta part d'aquí de la dreta disposarem totes les coordenades transformades. I pel que fa a l'opció de transformar també formats de fitxers, tan senzill com escollir el fitxer, indicar-li el format, quin és el sistema de referència i a què volem transformar-lo. Tant el nom del fitxer final com el format i el sistema de referència. Tot això de forma directa, amb un clic, som capaços de fer aquestes conversions. Moltes vegades, si disposem d'informació externa, a vegades no les tenim directament en el nostre sistema de referència amb el que treballem habitualment i fa falta fer aquesta actualització, fins i tot algunes vegades entre EPCGs corresponents a diferents entorns. La següent eina, Relleu i Ombra, és una eina que ens agrada ensenyar molt. És una eina força espectacular de cara a la seva visualització. I en aquest cas sí que farem una petita demostració molt senzilleta, que és aquesta d'aquí. Què és Relleu i Ombra? Relleu i Ombra el que permet és visualitzar i interactuar amb el model digital del terreny. Això té un gran avantatge perquè, si us fixeu aquí a la banda dreta, tinc l'opció de pintar un mapa de llums. Aquest mapa de llums, si us fixeu, la part central diu planes. Si jo pinto les planes, per exemple, d'un color verd, en aquest cas selecciono i pinto verd, veureu que al mapa directament apareixen totes les zones planes pintades de color verd. Puc fer el mateix en el cas, per exemple, de les muntanyes amb una tonalitat més marronosa. En aquest cas, les muntanyes són a la part externa de la circumferència. Si jo la vaig pintant, veureu com, a poc, totes les zones més escarpades es van pintant també de color marró. Amb això el que podem aconseguir és tenir un model del terreny en el qual podem visualitzar aquella informació que per nosaltres pot ser interessant. Per exemple, podríem pintar amb un color groguenc les zones amb una il·luminació sud-oest, les zones que tenen directament aquesta il·luminació.
I potser més interessant, i si hi ha algun boletaire per aquí, podríem pintar amb un color blavós la zona de les obagues, que correspondria amb aquesta zona d'aquí. És a dir, si algú vol anar a buscar bolets, que sàpiga que amb aquesta eina sempre es poden trobar zones que poden ser relativament interessants. Un cop hem ja seleccionat i hem generat el mapa que pugui ser interessant per nosaltres, podem deixar el mapa de llums per després carregar-lo més endavant i podem deixar la imatge del relleu. En aquesta banda final d'aquí hi ha alguns exemples on veureu que el mapa de llums no és un mapa pintat de maps, sinó que són unes càrregues ben fetes amb unes transicions de colors prou interessants i tindríem, per exemple, el mapa de Solanes i Obagues, o podríem tenir un que és prou interessant també, que és el de pendents de més de 45 graus. Com per exemple aquest, que a la zona de Tavertet es veu perfectament aquests pendents d'una forma molt i molt clara. Finalment, dir-vos que a partir d'aquí es poden generar ombrejats a gust, es pot treballar i generar cartografia prou interessant. Tenim algun cas fins i tot que ha fet servir una eina d'aquest estil per generar algun tipus de quadres de caire més artístic i prou interessant. I tenim, per exemple, aquest que, a mode de curiositat, simula el traçat a llapis. En aquest cas ens hem focalitzat a la zona de la Garrotxa, d'Olot, i on podem veure els diferents volcans amb aquestes tonalitats. Finalment, anirem a parlar d'un parell d'aplicacions mòbils que tenim. La primera és Catalunya Offline, és una eina que està disponible tant a l'Apple Store com a la Google Play per descarregar mòbils iOS i mòbils Android. Aquesta aplicació té una particularitat, tot i que inicialment vam començar a generar la descàrrega per poder treballar offline amb aquesta eina i poder pregenerar i disposar el nostre dispositiu mòbil de tota la cartografia de base sense necessitat de tenir cobertura 3G, permetíem la descàrrega tant de l'ortofoto com dels topogràfics. Aquestes descàrregues es feien per àrees geogràfiques d'interès i començàvem a la número 1, que era Amposta, fins a arribar a la número 77. Després d'un primer llançament que va tenir prou èxit, vam incloure el que li vam dir el mapa zero. El mapa zero és un mapa amb una tecnologia que es diu Vector Tiles, que ens permet tenir tota Catalunya, i és la primera imatge que veieu aquí, això és el Vector Tiles, es permet tenir tota Catalunya amb un fitxer, amb un únic fitxer que podem tenir desat al mòbil, amb un tamany que ronda els 350 megas. 350 megas pels dispositius mòbils d'avui dia no són gairebé res i permeten poder tenir tota Catalunya al dispositiu i oblidar-nos de si hi ha cobertura o no hi ha cobertura per descarregar aquesta informació, amb el conseqüent estalvi d'energia. És important que quan anem a muntanya i anem amb un mòbil siguem conscients que hi ha un cert risc, la bateria pot desaparèixer, ens podem quedar sense bateria, sempre hem de portar bateria a sa banda, i un pla B. No us haig d'explicar en l'àmbit excursionista que al final el poder disposar també d'un mapa en paper és una bona solució i és una solució que mai falla. Aquesta eina permet no només navegar pel mapa, sinó permet gravar els nostres propis tracks, gravar els waypoints, aquells punts que puguin ser d'interès per nosaltres, capturant la posició, afegint-hi una descripció i opcionalment afegint-hi també una imatge que podem fer en aquell moment a través de la mateixa aplicació. Podem carregar també fitxers externs, és a dir, si tenim traces GPX externes que disposem i que volem seguir a través d'aquesta aplicació, la podem carregar també de forma directa, sense cap mena de problema. Òbviament podrem seleccionar i que aquestes siguin visibles o no visibles en qualsevol moment.
Tenim també l'opció que ens posicioni a nosaltres dins del mapa en funció de la nostra posició capturada també per GPX. I una de les coses que permet és que si al final hem anat capturant informació, gravant aquests tracks, aquests waypoints, puguem publicar de forma directa aquestes excursions que hem fet i que hem fet a través d'aquesta aplicació a Instamaps, que és la següent eina que us explicarà el Marc Torres a continuació. Amb la qual cosa és tan senzill com fer l'excursió, anar gravant tota la informació i després fer la publicació del visor a Instamaps, amb la qual cosa quedaria disponible per tothom per poder compartir directament a xarxes. I finalment, explicar-vos també que tenim una altra eina, una altra aplicació mòbil que es diu l'Ull del Temps. És una eina que és més a nivell de curiositat. A vegades estem en un lloc determinat i ens agradaria o podem tenir cert interès per conèixer com era aquella zona fa un temps. En aquest cas, podríem fer una consulta de l'ortofoto, la foto del vol americà de l'any 46 i de l'any 55-56, i tenir una visualització d'aquell punt en què ens trobem i, òbviament, de tot el país, de tot el territori, de com era aquella situació en aquella localització anys enrere. És una eina que també disposem de la versió d'escriptori, jo us l'ensenyaré perquè tingueu una referència, que és aquesta d'aquí. Bàsicament, l'aplicació al mòbil és exactament el mateix, permet una interacció potser una miqueta més fluida, però en aquest cas podríem anar a la zona, en aquest cas, aquí tenim la Vila Olímpica, aquí tenim el Parc del Fòrum i veiem com no existia, o fins i tot si ens anem a la zona aquesta, aquí veiem la zona on actualment es troba el Camp Nou, podem veure quina era aquesta evolució. Aquesta eina no és ni més ni menys que una evolució del comparador històric, que és una altra de les eines que té l'Institut, i que en aquest cas, tot i que a nivell excursionista potser no té tant d'interès, té un aspecte que sí que és curiós i que si a l'Ull del Temps pot tenir en alguns casos cert interès i localitzem una zona interessant, en aquest cas, a través d'aquest comparador històric, podem transformar la imatge, la zona en la que estem situats, amb un GIF animant passant per totes les imatges que té l'Institut des del vol americà fins a l'actualitat i generar aquest GIF animat que ens permetria veure l'evolució d'aquesta zona al territori durant tots els anys. I bé, bàsicament això era el que us volia explicar. Havíem comentat que parlaríem en aquesta primera xerrada durant 20 minutets. Ara mateix són les 7:20, tenint en compte que hem emprat un parell de minuts abans de començar, estem en temps. I bé, adreçar-vos a fer les consultes que creieu oportunes i que al final de la xerrada contestarem amb el màxim número possible, sempre i quan el temps ens ho permeti. Ara donaré pas al Marc Torres, del grup Geostar, que us presentarà i us farà una demostració molt més en detall del que és Instamaps i les potencialitats que té aquesta eina i aquesta plataforma en l'àmbit excursionista. Marc, quan vulguis. Doncs moltíssimes gràcies, Sergi. Moltíssimes gràcies a la gent del SEC i al conjunt del museu, etc. Molt bé. Comparteixo la meva pantalla, em sembla que l'esteu veient. Això és Instamaps. Instamaps és una eina web que no està ben bé pensada pel món excursionista, però al final tota la relació intensa que té l'excursionisme en el mapa llavors transforma això en una part també important. Instamaps fa mapes d'una manera senzilla. Tothom pot fer mapes, no cal ser cartògraf per fer mapes, sinó que tothom pot fer mapes i ho fa a través del nostre navegador. Si tenim un navegador actualitzat, el Chrome mateix, i només cal connectar-se en aquesta adreça www.instamaps.cat i aquí podeu fer mapes, d'acord? És una eina que no es pot explicar en 20 minuts, segurament ja, però tot i així a nosaltres ens agrada ser molt pràctics i el que anem a fer és realment un petit mapa d'una excursió perquè prengueu una mica la consciència i pugueu veure què podeu fer amb aquesta eina. En tot cas, que sapigueu
que quan s'acabi avui la xerradeta i tingueu tantes ganes de fer coses amb Instamaps, doncs aquí en aquests menús d'aquí dalt teniu la galeria de mapes, els vídeos i tutorials de mapes, les preguntes freqüents que us ajudaran als que vulgueu continuar explorant aquesta eina. Això és la homepage d'Instamaps, la pàgina d'arribada d'instamaps.cat. Només ficar-ho al vostre navegador, ja es carrega. Dues accions només. La de visualitzar la galeria de mapes, on hi ha els mapes que la gent ha publicat i ha decidit que siguin públics, visibles per tothom, i l'opció de fer un mapa. Entrem en un segon només a la galeria de mapes. Tot aquest conjunt de mapes són mapes que la gent ha publicat, són mapes de tota mena i manera, de mapes temàtics, de coroplètics, alguns excursionistes. Noteu que n'hi ha vora 7.000, però això només és el 5% dels mapes d'Instamaps, perquè el 95% està en privat. Si jo aquí en el cercador escric la paraula ruta, doncs aquí ja se m'han filtrat una sèrie de rutes, mapes de rutes de turisme d'Ulldecona, ruta verda de Calafell, les rutes de l'efecte Badoc, ruta BTT, etc. Per lo que veiem, això serveix per fer aquest tipus de mapes i d'altres mapes. Entrem amunt senzillament per veure. He clicat en aquest Cambrils Parc Samà, Camí dels Tagells Cambrils, que és aquesta ruta, que és una sèrie de punts, i per cada un d'aquests punts té una informació relativa al track i una informació relativa al punt la que sigui. Ara, com que farem la nostra, senzillament no ho mostro més. Noteu que seguim a Instamaps, el que passa que ara estem en el visor concret d'aquesta ruta. Si estem veient la ruta, vaig a tancar la ruta aquesta i em quedaré novament, perdoneu, he tancat tot el que no havia de tancar, perdoneu, torno a entrar. Torno a entrar a Instamaps i aquí a l'historial recupero Instamaps i torno a compartir. D'acord. Aviam, comparteixo aquí, perfecte. El que havia d'haver fet és tirar enrere. Perfecte. Doncs ara sí, estic a Instamaps, inicio la sessió. Instamaps cal tenir un usuari i un password, en tot cas és una eina gratuïta, no us demanem gran cosa, només que tenir un contacte amb qui parlar. Ara mateix estic a la meva galeria personal, que és allà on jo tinc els meus mapes propis, els que jo he anat treballant, d'acord? Però aquí és per si volgués recuperar un mapa que ja tinc començat, que vaig treballar ahir, o per si vull compartir-lo, fer-lo públic, clonar-lo, una sèrie d'opcions. En aquest cas, per això, com que tenim poc temps, el que anem a fer és un mapa nou perquè prenguem consciència de per què serveix Instamaps i de lo fàcil que és crear un mapa i posar-lo en línia. Instamaps és una eina global, podem fer mapes de tot el món, però en tot cas l'Institut es focalitza en la creació de cartografia a l'àrea de Catalunya i on Instamaps és més potent, no només en cartografia, sinó en certes eines que hi ha, doncs és en l'àmbit de Catalunya. Molt bé, això és l'editor. Així com el mapa Cambrils el veiem en el visor d'un determinat mapa, això és l'editor. Aquí hi ha una sèrie d'eines que són aquestes que tenim aquí sota el botó groc. Hi ha també elements del mapa sota el botó verd, ara veurem la resta. Doncs hi ha una sèrie d'eines que ens permeten ser això, fer de cartògrafs. I anem a fer una mica de cartògrafs per veure una miqueta això. Volem planificar una excursió i en aquest cas us convido a fer una senzillíssima excursió pel Montseny, pel Turó de l'Home. Molt bé, aquí veiem que sota certs epígrafs podem dibuixar informació geogràfica, posar un punt, dibuixar una línia, que en aquest cas podria ser l'excursió, generar una àrea, que podria ser un polígon industrial, un pàrquing, qualsevol tipologia de cosa que és determinada sota una àrea. Aquí tenim dades, no ho veurem això, però podríem importar dades d'arxius. Bé, en veurem en un cas d'un arxiu, però també podem importar dades de tot el que estigui, les dades que estan a internet. A partir d'això podríem pujar dades a internet, i els mapes al final són color i aquí tenim tota l'estilització de la informació que hi posarem. Avui no ho utilitzarem perquè tenim poc temps, però que ho sapigueu. Anem a fer el mapa i el mapa comença per dibuixar, en aquest cas, un punt. Jo podria agafar senzillament amb un clic sobre el marcador aquest blau
i posar-lo allà on vulgui. En aquest cas, per això no ho faré. El que faré és venir en aquest botó que hi ha a la lupa, perquè aquí tenim una eina molt potent, que és el cercador. El cercador d'Instamaps ens permet cercar adreces, carrers, topònims, la base de 300.000 topònims de l'Institut Cartogràfic de Catalunya. També podem cercar topònims del món, però ho fem amb una base d'OpenStreetMap que es diu Nominatim. Coordenades, tant geogràfiques com UTM, referències cadastrals, etc. Aquí teniu una mica les instruccions. Aquí anem a posar que començarem a la pàrquing, l'excursió, a la Fons de Passavets. Segurament alguns de vosaltres ja ho coneixeu. Aquí tenim alguns dels elements que ens ha retornat Instamaps i ens quedarem aquí amb el que diu Font de Passavets en el municipi de Fogars de Montclús. Doncs bé, Instamaps ens demana com volem dir-li en aquesta capa on posarem aquest punt, li diem capa punts, afegim i ja tenim el nostre primer punt. Noteu que a l'àrea més cartogràfica ja tenim un punt situat. Instamaps, per defecte, treballa amb la piràmide suau, que és una piràmide poc intrusiva amb les dades de l'usuari, però nosaltres sempre podem venir amb botó verd en els fons cartogràfics i triar, per exemple, el mapa topogràfic, que és una mica el que estem més acostumats a veure de l'Institut. També podríem triar l'ortoimatge, també podríem triar tot aquest seguit, aquest terreny híbrid, que també és espectacular en quant al terreny i podem veure fins i tot els camins amb aquesta concepció del mapa híbrid. D'acord? Deixarem el mapa topogràfic perquè és el més ric en toponímia. Si ens aprovem, ja veiem aquí a escala 25.000 que sí que ha anat a parar la Font de Passavets, que és on comencem. Jo sobre aquest punt podria fer moltes coses. Noteu que aquí a mà esquerra, a ben dreta, perdoneu, se m'ha obert una finestra on jo puc editar la informació que Instamaps ja ha posat en aquest punt. Deixarem Font de Passavets i li traurem el terme municipal. I en aquest altre indret d'aquí, en la descripció, també ho editarem per dir pàrquing. Posarem senzillament pàrquing. Després ja acabareu d'entendre. Noteu que hi ha la longitud, la latitud i la cota directament, però també podríem obtenir-ne les coordenades UTM oficials. Molt bé, atès que el punt aquest ara està en l'àrea de la font i el desplaçarem una mica des d'aquestes icones d'aquí. Senzillament farem així. Podríem canviar-li el color, també, a l'àrea. A mi em sembla que pàrquing i blau és prou associatiu. Seria el punt de fer-ho aquí, canviar l'estil d'aquest punt. En tot cas, l'únic que farem és desplaçar. Noteu que hi ha un halo de color rosat. Ho canviem aquí i ja tenim aquest punt situat. D'acord? Sortim, entrem. Molt bé. Seguim treballant, Anem a veure què ha passat per entendre una mica què va passant. Espereu. Molt bé, refrescaré el mapa perquè el navegador se m'ha quedat una mica aturat, no hi ha cap problema. Aquí tenim el mapa i ara apareixerà el nostre punt. Aquí, molt bé. Noteu que és una eina web, tenim les dependències de la velocitat. Anem a veure què ha passat perquè s'ha quedat com editant, el desplaçament no l'ha agafat. Tornem-ho a fer. Cliquem aquí i desplacem fins aquí i cliquem. Molt bé. Molt bé, ja tenim el primer punt, que és aquest punt on començarem la nostra excursió. El segon punt, evidentment, volem pujar fins al Turó de l'Home. Canvio novament el fons, me'n vaig novament al fons topogràfic. Aquí tenim el Turó de l'Home i farem aquesta senzillíssima pujada. En aquest cas, en vez de fer-ho des del cercador de toponímia, com que ja el tenim aquí, senzillament agafem un punt, aquesta vegada en refrescar Instamaps em proposa en verd, d'acord? El Turó de l'Home també és un color associatiu i aquí on està el vèrtex escullo que em posi també aquest segon punt. Aquí, com que no l'he fet pel buscador, em toca a mi escriure que això és el Turó de l'Home, d'acord? I aquí li podria posar també alguna mena de descripció. Aquí a la descripció li podria ficar el que a mi em convenés. De moment deixem-ho així, que no tenim massa temps.
Molt bé. I, doncs, bueno, ja tenim una excursió amb un origen i un final, sí? I, bueno, doncs, tenim, a més, les capes. Noteu que vaig al menú verd ara. Aquests 2 punts els hem col·locat en una capa que es diu capa punts, que és aquesta d'aquí, que té 2 geometries. Aquí, en aquest numeret petit d'aquí, ens indica que hi ha 2 geometries de caire punt. Amb aquesta lletra A d'aquí, ho he obert amb aquesta roda dentada, amb aquesta lletra A d'aquí el que li vaig a dir és que em posi una etiqueta, sí? Em posi una etiqueta pel camp nom i em faci una etiqueta una mica més grossa, 14, que li posi un caixetí de color blanquinós, així, i que em posi una etiqueta. Caixetí sí, perdoneu, d'aquest color i el contorn d'acord. Accepto i ara veureu què hem fet. Noteu que ara ja per sobre de la icona ha aparegut aquest font de Passavets o aquest turó de l'home, d'acord? O sigui, en aquest sentit ja tenim l'origen i el final d'aquesta excursió. Molt bé, anem a seguir, evolucionem i tornem al menú que ens permet dibuixar. Ara anem a dibuixar l'itinerari d'aquesta excursió. Instamaps ens proposa el verd, però clicant aquí sobre aquesta creueta d'aquí, al cantó de la línia, li proposarem, li direm que ens ho faci en vermell, ben visible i amb aquest color vermell i el gruix 3. I ara senzillament buscarem un zoom on ja ens permeti dibuixar tot d'un aquest itinerari, sí? I ara del que es tractarà és de dibuixar aquest itinerari. Doncs senzillament cliquem, escollim el punt d'inici i anem seguint, en aquest cas ja com sembla ser un itinerari ja marcat, i anem fent de manera grollera. Ja veurem que Instamaps té la possibilitat de retocar, ara us mostraré com, però per anar una mica de pressa i no menjar-nos els 20 minuts editant, farem aquest camí, el petit recorregut, 208, d'acord? Aquí, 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 i acabarem, doncs, aquí del turó del home. Aquí mateix, per no perdre el temps. Instamaps ens demana el nom d'aquesta capa i li direm itinerari. Els punts i les línies necessitem utilitzar-los en diferents capes. I aquí, en aquesta informació relativa a l'itinerari, li posarem això, li posarem petit recorregut 208, em sembla recordar que hi deia. Doncs ja està, editem, podríem posar fotos, podríem fer informació, enllaçar a l'Street View, posar-hi vídeos en aquesta d'això, però avui farem una coseta molt senzilla. Molt bé, ara en el cas que jo cliqui aquí sobre aquest itinerari, clico, em recupera la informació aquesta i noteu que jo puc entrar també en edició. En aquest entrar en edició, Instamaps em torna a situar els vèrtexs que hi havia, els que jo he dibuixat, que són aquests que estan més emblanquinosos i que jo puc moure per ajustar. Però també em va dibuixant uns d'intermitjos, així una mica més transparents, que són els que em permeten ajustar la línia a l'itinerari perquè tingui una mica més de gràcia el dibuix, si això és el que jo necessito, d'acord? Molt bé, senzillament això. I noteu una altra cosa, i és que senzillament clicant aquí, i això també és una cosa que heretarà el senyor que consumeixi aquest mapa, ara l'estem treballant, tinc la possibilitat de recuperar un petit perfil de l'etapa, en aquest cas només de pujada. Molt bé. Molt bé, doncs tenim un mapa molt senzill, però això ja comença a semblar un mapa. En aquest cas, ho hem fet dibuixant. Noteu una cosa, i és que si venim al botó verd a les capes i venim a itinerari, hem vist que aquí podíem etiquetar, aquí també podríem etiquetar l'itinerari, però aquí hi ha una eina molt interessant que és la possibilitat de descarregar aquest itinerari. I aquest itinerari, que es diria Turó de l'Home o Passavets Turó de l'Home, amb el nom que jo considerés, doncs el podria descarregar en diferents formats, un dels quals, per exemple, és el GPX, l'estàndard de descàrrega per tracks GPS, en aquest cas el propi que utilitza Wikiloc. Per tant, podem interactuar amb la magnífica base de dades que és Wikiloc, i en aquest cas amb coordenades geogràfiques. D'acord? Acceptem
i això se'ns descarregaria a la carpeta de descàrregues del nostre navegador que tinguem configurada. Aquí ho tenim enzipat, ens caldria desenzipar-ho. I ho podríem pujar amb el nostre mòbil a Catalunya Offline, si volguéssim, o allà on consideréssim. Aquesta ruta tan senzilla ja la tenim acabada. Anem a posar-la a internet per compartir-la. Permeteu-me fer una cosa abans de compartir-la, que és senzillament pujar aquí un arxiu, no que jo he dibuixat, sinó que justament me l'he pogut descarregar de la base de Wikiloc o que algú m'ha passat que he fet prèviament l'excursió. Aquí vaig a fer, vinc aquí al botó groc i dins del botó groc a dades vaig a navegar càrrega de dades i aquí a la càrrega de dades li dic que navegui pels meus arxius del meu ordinador i en l'escriptori tinc una excursió, un GPX en aquest cas, que és aquesta del Montseny, Turó de l'Home, les Agudes, i li dic que l'obri. Ara noteu aquesta capseta amb la roda rodant, això ho estem enviant a l'Institut Cartogràfic amb un servidor, s'està processant i en pocs segons Instamaps ens retornarà aquest track ja carregat. Va processant la resposta, ja el tenim. També m'ha quedat simbolitzat en vermell, el podríem canviar de color. En aquest cas veiem que és bona part coincident en el nostre itinerari, però que a més se'n va fins a les Agudes i a més veiem que ja té uns punts propis d'aquesta informació que hem pujat amb la informació GPS pròpia. D'acord, senzillament seguim, anem a publicar el mapa tal com havíem dit. Desem i publiquem el mapa, aquest botó dintre de l'epígraf del botó groc, d'acord? Desem i publiquem. I aquí tenim la pestanya, la finestra de publicació. És una finestra on requisit només és el nom. Posem aquí Turó de l'Home. El nom del mapa és requisit. Tot l'altre no caldria que omplís, però Instamaps té moltes possibilitats de fer i desfer. Aquí podria posar una descripció d'aquesta excursió. Quedarem al pàrquing de la Font de Passavets. Aquí podríem escriure coses. Podríem decidir si aquest mapa és privat o públic. Podríem establir si ens cal una llegenda o no ens cal una llegenda. Si ens cal, llavors canviarem això. Li direm que sí que volem i aquí posarem pàrquing de la Font de Passavets, per fer-ho bé, i aquí hi ficarem cim del turó. Fico cim del Turó de l'Home. D'acord? Les altres coses puc considerar o no posar-les. Aquí deixarem actiu tant la llegenda dinàmica oberta com la compacta, perquè així us mostraré les diferències. Instamaps pot tenir dos llegendes, dos tipus de llegenda. Reutilitzaré la reutilització, li direm que sí, que l'itinerari pugui ser reutilitzat per altres usuaris. Paràmetres del visor és una sèrie d'opcions que em permeten transferir a l'usuari final del mapa, el qui el consumirà i el veurà, una sèrie de possibilitats. En aquest cas, per mostrar-vos només una, anem a activar la localització. Ara entendreu una miqueta més què és això que us dic. I aquí, a l'aspecte visor, podríem posar el nostre logo, un contacte nostre, etc. Anem a publicar el mapa per veure'n el resultat. Molt bé, Instamaps ja ens ha retornat els enllaços, una sèrie d'enllaços. Aquest és l'enllaç al nostre mapa, el primer és l'enllaç al nostre mapa. Aquest segon, una mica més llarg, és el mateix enllaç però posat dintre d'un codi HTML i frame que us permetria posar aquest mapa dintre de, si teniu un blog excursionista o la web del vostre centre excursionista, doncs posar les excursions no com una imatge estàtica, sinó com un mapa. Podríeu escollir el tamany, la mida d'aquesta finestra i frame i llavors l'usuari podria interactuar de la mateixa manera. Aquest és l'enllaç. Si jo clico a veure el mapa és el mateix que copiar aquest enllaç i veure'l en una altra pestanya, per tant li dic veure el mapa. I ara el que veurem és el mapa resultant, ja no des de l'editor de mapes on hem fet el mapa i teníem les eines d'edició, sinó des del visor del mapa on el mapa ja està acabat. Una mica us ensenyo, aquí teniu
la ruta que hem fet, és una ruta que està tal com hem demanat. Si clico, la informació aquesta en clicar també se'ns obre a mà dreta la informació, és aquesta d'aquí, en aquest cas he clicat en el punt que venia del track. Aquí teniu la llegenda, en aquest cas és la llegenda estàtica, aquesta no és interactiva, la puc obrir i tancar, és una llegenda molt senzilla, i en aquest botó verd d'aquí tinc la llegenda dinàmica. Aquí, perdoneu, no he activat la llegenda, sí, aquí, perdoneu, la llegenda dinàmica. Aquesta llegenda és molt senzilla, però noteu que si jo desclico el pàrquing es desclica, o si jo desclico el cim del turó, també es desclica el cim. Vull dir, és una llegenda interactiva per mapes complexes, doncs això va molt bé. Aquest és el resultat del nostre mapa. Hem transferit a l'usuari la possibilitat de canviar el mapa de fons. El nostre usuari podria utilitzar aquest. Noteu que aquí encara el turó de l'home ens fan tapar les bases que hi havia a Amèrica. Hi ha coses que no canvien. Sí, això és així. Algun dia potser no ens caldrà. I és un mapa on, a més, aquest botonet d'aquí baix a la dreta és aquell paràmetre de localització que l'hem permès al nostre usuari i que el que fa és que ells, si estan consumint aquest mapa al camp in situ, doncs hi tenen cobertura. Això no és com Catalunya Offline, aquí caldria tenir cobertura, doncs podrien estar visualitzant la seva posició dins d'aquest mapa. D'acord? Aquesta és una mica la idea del que us volíem ensenyar. Instamaps jo crec que necessita 4 hores per ser explicat, però en l'àmbit excursionista, per fer-vos una mica d'entetes i veure si us pot ser útil per alguna cosa, doncs ja teniu aquesta primera opció. D'acord? Doncs res, per la meva part, moltes gràcies. Sapigueu que aquí, per les que vulgueu contactar d'Instamaps, hi ha un correu electrònic instamaps@icgc.cat per si teniu problemes. Mireu-vos els videotutorials i aquesta és la pinzellada que us volíem fer. Per tant, ja sense més pèrdua de temps i per seguir en temps, li passo la paraula a la Lucía Struz, que és una de les programadores i desenvolupadores que està desenvolupant aquesta magnífica eina 3D de visualització de tracks. Lucía, quan vulguis. Moltes gràcies, Marc. Tal com han dit el Marc i el Sergi, us presentaré el visor de rutes de Catalunya 3D i dividiré la secció en 2 parts. En la primera part serà una breu introducció a les dades i funcions que trobarem al visor i a la segona farem una demostració en directe del visor i de les seves aplicacions. Què integra el visor? Doncs el visor consta de 2 parts principals. Per una part tenim les dades i per una altra part tenim les funcions. Les dades amb les que podrem personalitzar el nostre visor són les rutes, els mapes base, que els podrem canviar, com hem vist a Instamaps, i les diferents capes d'informació addicional. En quant a les rutes, comptem un conjunt de 757 rutes del portal de dades obertes de la Generalitat de Catalunya que són totalment disponibles per l'usuari. Aquests recorreguts s'aniran ampliant en el futur. En quant als mapes base, tenim l'ortofoto, el topogràfic clàssic, el relleu i el geològic. Molts d'aquests ja els hem vist a l'Instamaps. I com a capes addicionals tenim els topònims, el mapa de llaus, un mapa de periodicitat pares i avisades, que ja us explicaré amb la demostració del visor a què correspon cada color, i la capa híbrida, que inclou carreteres i la xarxa fluvial. Les capes de llaus i avisades s'aniran actualitzant a mesura que s'analitzin més àrees. Llavors, això és la presentació de les dades amb les quals podem personalitzar el nostre visor. I com a funció tenim aquestes 6 que serien les principals que nosaltres aportem. Llavors, hi ha una opció que és la cerca de la ruta desitjada i en la qual l'usuari obté una informació. Aquesta informació serà el desnivell, la distància total, l'alçada mínima i màxima i el perfil topogràfic. Llavors, aquesta ruta es podrà descarregar
sense cap registre i es podrà animar en 3D i pausar per analitzar els detalls. A la demostració veurem tota la informació que proporciona el visor sobre les rutes. A més, quan iniciem l'animació, s'inicia darrere un vídeo en el qual els podrem descarregar en el moment que vulguem. Altres funcions interessants són la localització en GPS, així per buscar rutes a prop d'on estiguem, i l'opció també d'importar la teva pròpia ruta. Pots importar la ruta, pots veure els detalls, pots animar-la i pots descarregar el vídeo. I també tenim l'opció, com hem vist a Instamaps, de compartir el nostre visor mitjançant un enllaç o mitjançant el codi HTML per importar-ho en el teu blog o en la teva pàgina web. Llavors, ara sí, anem al visor de Rutes de Catalunya 3D. Tanco això. I aquí teniu el visor. Aquesta seria la pàgina principal, en la qual veieu, aquí hi ha la capçalera. És una estructura molt intuïtiva, aquí tenim un menú desplegable, en la qual veureu tota la informació que hem introduït amb el PowerPoint. Per exemple, ara per defecte carrega l'ortofoto, però podem picar, per exemple, el topogràfic suau. Com veieu, sempre està activada l'opció en 3D. Després tenim el topogràfic clàssic, el relleu, que l'ha introduït el Sergi al principi, que seria com un ombrejat del terreny, i el mapa geològic. Com a capes addicionals, podem carregar, per exemple, els topònims. Com veiem aquí, podem desactivar, activar les allaus també. És informació important a l'hora de, per exemple, informar-nos d'una ruta, per veure si, en cas que anem en èpoques conflictives, si hi ha perill per allaus. En quant als allaus i les esllavissades, veureu que aquí hi ha una icona d'informació que, si li doneu, us redirigirà a unes altres pàgines web amb més informació sobre els allaus en aquest cas i sobre les esllavissades. Sobre el mapa d'allaus us puc resumir que, per exemple, aquests colors d'aquí, el més ataronjat, el color més viu, són allaus que s'han cartografiat a partir de fons d'interpretació i camp. Els que tenen un color més pàl·lid són petits allaus o allaus de difícil individualització. Les esllavissades les tenim aquí, per trem, és on han fet més treball. No és que aquí a dalt no hi hagin esllavissades, sinó que el mapa de periodicitat per esllavissades va per fulles i fins que no es publica una fulla i no està sencera, doncs no es pot veure en el visor. Aquí el codi de colors és fàcil, hi ha periodicitat baixa en el groc, mitjana en el taronja i alta en el vermell. Si feu clic, per exemple, també us donarà aquesta informació. Això en quant a la capa híbrida, que ja veieu que va carregant totes les carreteres, tots els camins i la xarxa fluvial. Això quant a capes i mapes base. Si anem al cercador de rutes i busquem, per exemple, alguna ruta per al Pedraforca,
veureu que el visor es centra automàticament en la ruta que hem escollit i tenim un marcador. Aquest marcador serà com la nostra, veurem que es va desplaçant per tot el visor a mesura que tenim l'animació. Veieu aquí hi ha una capsa d'informació que s'ha obert automàticament i tenim on comença aquesta ruta, que seria Gósol, i la distància total, el desnivell, l'alçada màxima i l'alçada mínima. També tenim el perfil topogràfic d'aquesta ruta i podem descarregar la ruta GPX. Un cop tenim la ruta al visor, el que podem fer és començar a animar-la. Si animem, veieu que el visor es centra, fa molt més zoom, s'apropa molt més al marcador i aquest es va movent. Nosaltres podem moure el visor igualment, podem jugar amb la inclinació, al mateix temps podem treure les capes, per exemple, i ara piquem el relleu. O ens agrada molt la geologia, com a mi, i fiquem el mapa geològic. Tot aquest, com hem dit a la presentació, sempre que s'inicia una animació, a darrere hi ha un vídeo que va enregistrant tot el que passa al visor, el desplegament del menú no, o sigui, és només el visor. I aquí teniu un botó en el qual es pot descarregar el vídeo. Si donem, veieu, i ell es guarda en format WebM. La ruta la seguim per aquí i també aquí a baix podeu veure la distància recorreguda, el desnivell positiu acumulat i el desnivell negatiu acumulat. En qualsevol moment podem aturar o seguir amb l'animació o simplement començar des del principi. Això està molt bé amb les dades obertes de la Generalitat de Catalunya, però també creiem que una part important és fer-lo nostre, la personalització en si del visor. Llavors nosaltres podem pujar la nostra ruta, per exemple jo tinc aquesta, que està en format GPX, i veurem que el visor de nou es centrarà en la ruta carregada. La informació també es la donarà, la distància, el desnivell, l'alçada màxima i la mínima. En aquest cas, descarregar la ruta no tindria gaire sentit, però el perfil topogràfic és aquí. I també podem animar-la. Podem animar-la i treure el vídeo, si podem. Tant el visor com el visor es pot exportar tant el link, el propi visor, com treure el codi HTML per importar a la teva pàgina web, al blog. I per últim també tenim aquí la localització. Doncs, per exemple, aviam si ens localitza. Estem aquí al cartogràfic de Catalunya i si fiquem l'ortofoto podem buscar, per exemple, alguna ruta per Barcelona. Barcelona en bicicleta. Doncs aquí tenim la ruta. Unes rutes molt importants i que sempre està bé saber que existeixen. Aquí són rutes adaptades a cadires de roda. Per exemple, podem fer també en cadira de rodes pel camí natural de l'aigua. Doncs també ens sortiria això i voldríem veure quin desnivell hi ha i si seria factible o no fer-ho en algun moment. I amb això acabaria la meva part, la meva presentació.
Gràcies, Sergi, Lucía. endavant. Gràcies, Lucía. Gràcies, Marc. Bé, amb això donem per fetes les presentacions i ara farem un repàs de les preguntes que hem anat rebent i mirarem de contestar-les sense cap mena de problema. En Rupit ens preguntava sobre la possibilitat de combinar múltiples tracks en un sol recorregut i quina era la diferència principal entre Wikiloc i Catalunya Offline, no? Que quina era millor. Bé, començant per la primera pregunta que ens feia, actualment no tenim cap eina que ens permeti ajuntar els tracks, tot i que és veritat que ho tenim, el Marc ho comentava, perquè havia donat també resposta per escrit, que és una de les funcionalitats que tenim en cartera per ser implementades. És un tema que de moment no està fet, però sí que és veritat que no és la primera vegada que ens ho demaneu i que és un aspecte que creiem que pot ser prou interessant com per implementar-ho. En tot cas, miraríem a veure si ho podem tenir en un futur, espero que no sigui molt llunyà. I després preguntava per Wikiloc versus Catalunya Offline. Bé, el Marc també ho deia, no? Wikiloc és una supereina, una superaplicació, vull dir, té una base de dades de tracks que és brutal. A nivell de lo que és l'aplicació, més o menys, diguem que la part grossa és coincident, el Marc deia que aproximadament un 70% eren coincidents, i que al final es tracta d'un tema de si t'agrada més una aplicació o una altra i que al final la varietat està al gust i hi haurà alguna gent que es senti més còmoda amb una o gent que es senti més còmoda amb una altra. Òbviament, us recomanem que proveu Catalunya Offline, també us recomanem que proveu Wikiloc si no ho heu fet, que estic convençut que és una de les eines que tots vosaltres teniu i cap problema, vull dir, aquí heu de decidir vosaltres. Bé, el Josep ens preguntava si teníem previst unificar les descàrregues en una aplicació, donat que teníem el descarregador de la cartografia, diguem, oficial de l'institut per una banda i teníem el descarregador de mapes per a mòbils en una altra a través de lo que era el beta portal. La idea és que sí que volem unificar-ho i, de fet, estem treballant en un projecte en el que volem implementar una tecnologia al 100% que es diu VectorTile, que no només ens permetria unificar tot això, sinó que ens permetria fins i tot arribar una miqueta més d'interacció. Si recordeu la interacció aquesta que us explicàvem amb el mapa d'ombres i de relleu i ombra, una de les coses que volem fer amb els Vector Tiles, aquí teniu una aplicació senzilleta de Vector Tiles que carrega la informació amb aquesta tecnologia diferent. El nom és el de menys, però el que sí que permet és una interacció molt gran. En aquest cas, clar, si volem fer excursions i tenim aquesta estilització, potser diríem, ostres, és que els camins no es veuen molt, no? O els rius potser m'agradaria que tinguessin una tonalitat més forta, no? Que em pogués personalitzar el mapa de fons per allò que jo realment el vull fer servir. I això és una cosa que sí que ens permetrà fer aquesta tecnologia i que, per exemple, si jo vull ressaltar molt els camins i els vull passar un color vermell intens, ho pugui fer, no? I si vull que els rius també tinguin un color blau més intens, també ho pugui fer, no? I això d'una forma molt i molt senzilla. A partir d'aquí ja podem jugar si tenim més o menys gust a l'hora d'escollir els colors i les tonalitats, les intensitats i tot això. Però és una de les coses que potser d'aquí poc temps no només podreu descarregar-ho tot de forma integrada, sinó que, a més, podreu arribar a aquest grau de personalització a l'hora abans, fins i tot, de descarregar la informació amb la que voleu treballar. Bé, més preguntes. El Carlos Pérez ens diu que a partir del novembre crec que desapareix les alçades del mapa. La veritat és que no sé exactament a què et refereixes, Carlos, però, vaja, jo personalment no tinc constància que desapareguin.
les alçades, vull dir, les corbes a nivell seguiran apareixent i el que sí que és veritat és que potser amb la tecnologia aquesta Vector Tiles, que no sé si potser va per aquí el tema, uns dels requeriments que té és que cadascuna de les tessel·les amb les que es carreguen, les unitats mínimes d'informació tinguin un tamany màxim predefinit perquè el rendiment sigui prou bo, i és probable que les corbes de nivell no vagin amb Vector Tiles integrades de forma directa, però això no vol dir que no es puguin combinar, igual que hem fet amb altres visualitzadors, i com ens ensenyava la Lucía, per exemple, la possibilitat de combinar diferents capes amb diferents fonts d'informació no hauria de ser un problema. Veig que hi ha més preguntes en relació a la sessió, si la sessió es grava i es podrà ser accessible. El David ja ha contestat que sí i el podreu disposar d'aquesta sessió i d'altres sessions que hem fet al nostre canal de YouTube de l'Institut. Ho podeu trobar allà fàcilment. Ens pregunteu també sobre Catalunya Offline i la possibilitat que es vagi actualitzant de forma regular per ser compatible amb versions d'Android. Sí, òbviament és un tema que s'ha d'anar actualitzant i que hem de, tant l'aplicació com els dispositius, o sigui, tant els dispositius mòbils a nivell de hardware com els sistemes operatius que carreguen van evolucionant, les llibreries que suporten aquests components van evolucionant i això fa que Catalunya Offline hagi de tenir certes actualitzacions i és un aspecte sobre el que estem treballant. A veure, més preguntes que veig per aquí, no volia deixar-me cap. Tenim 2 minutets més. Ens pregunta el Bernat si el Visir evoluciona cap a Instamaps o si continuaran per separat. Bé, el Visir va començar com el visualitzador d'informació raster de l'Institut. Bàsicament, era un visualitzador dels productes que generava l'Institut. Amb tota l'evolució que ha tingut la cartografia, on els productes entesos com, en el món digital, entesos com un seguit d'eines o de conjunts tancats, autodefinits per ells mateixos i moltes vegades sense interacció entre uns i altres, en el món digital això ha donat pas a que el pas de productes a pas a piràmides sigui un aspecte bàsic i a tenir en compte. Estem evolucionant els nostres productes perquè les piràmides que es puguin generar, que siguin a diferents escales, tinguin transicions molt més suaus i es puguin treballar. I el que és a nivell de funcionalitats, el que sí que estem veient és que el Visir s'està fent servir bàsicament per 2 coses. La part de descàrrega sí que pràcticament ha quedat despreciable dins del Visir, que abans estava integrada, i el Visir bàsicament ara s'utilitza per localització de punts determinats, és a dir, per el que és el geocodificador, i després per les comparatives. Llavors, una de les coses que estem plantejant és la disgregació del Visir per les seves funcionalitats en diferents eines més especialitzades en fer això, però òbviament seguirem disposant d'un entorn, un visualitzador on es pugui geolocalitzar i identificar de forma molt senzilla dins dels nostres productes les zones. Hi haurà visors específics als productes i Instamaps seguirà el seu camí. Sí que és veritat que algunes de les funcionalitats Instamaps les està agafant. Per exemple, el dibuix de perfils dels tracks, que és una cosa que el Visir hi era i que estava feta amb una tecnologia i que Instamaps, com ens ha ensenyat el Marc, fa servir d'una forma molt més òptima i més actualitzada. Més preguntes que teníem per aquí. El Josep Maria ens deia que potser el Catalunya Offline doni problemes a l'hora de gravar el track mentre es camina. No hauria de ser, el track hauria de funcionar bé. El que sí que us animem és que en cas que detecteu problemàtiques en Catalunya Offline o en qualsevol altra de les aplicacions de l'Institut, no només les que us hem ensenyat, que contacteu amb nosaltres i que mirem sempre, en la mesura del possible, donar solució o com a mínim resposta de forma ràpida a totes aquelles problemàtiques que pugueu tenir.
I bé, jo no sé si em deixo alguna pregunta més. Si els productors m'identifiquen alguna pregunta més, mirem de contestar-la. Si no, són les 7:06, anem 6 minuts aproximadament per sobre del temps. Però bueno. Mira, acaba d'entrar una pregunta nova, dues preguntes noves. I Vector Tiles la podré descarregar per utilitzar-lo a QGIS o alguna altra aplicació de PC? Sí. De fet, tenim un entorn que és l'OpenICGC, on hi ha alguns datasets en Vector Tiles que es poden descarregar. L'adreça és openicgc.github.io. Allà trobareu recursos. Bàsicament són recursos per desenvolupadors. No els hem presentat aquí perquè estan pensats sobretot per aquest sector, tot i que és veritat que moltes vegades en molts àmbits poden arribar a ser interessants. De tota manera, quan treguem els Vector Tiles, la idea és que vagin un seguit d'eines i aplicacions associades que permetin i facilitin i amaguin la complexitat de treball sobre això. També comenta el Marc que hi haurà un plugin directe de QGIS per treballar amb això sense cap mena de problema. I després el Lluís ens pregunta sobre la previsió de publicar els mapes d'ATES com els de la Vall d'Aran. La veritat és que no puc donar resposta a això perquè no depèn directament, no és un tema tècnic de publicar-ho, sinó que ha de passar per altres entorns i el que sí que tenim és que facis la consulta a l'adreça de correu de l'institut i et donarem resposta, ho vehicularem a les persones encarregades i ja puguin donar resposta i perquè et contestin el més aviat possible. L'adreça a la que pots enviar-ho és icgc@icgc.cat i allà et contestarem el més aviat possible amb la resposta adient. Bé, finalment ens hem passat 8-9 minutets de l'hora prevista. La veritat és que és tot un èxit, perquè la veritat és que en un entorn així a vegades és complicat aguantar el ritme i fer-ho, però per lo que m'han anat dient hi ha hagut una assistència que ha estat sostinguda en el temps i això és signe de que com a mínim hi havia interès en això. Us animo a contactar amb nosaltres per preguntes, dubtes i per suggeriments als que cregueu convenients. Estem a la vostra disposició. No oblideu que l'Institut, més enllà de ser un ens adreçat i que en molts casos ens orientem molt com a eina de govern, no deixem de ser una entitat pública amb un ànim de servei públic i que en aquest sentit estem a la vostra disposició per intentar ajudar-vos i generar noves eines, aplicacions i productes que us puguin ser d'utilitat. Res més, això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera. Gràcies.